Les festes per la llengua valenciana van arrencar el dissabte a Llutxent. Unes 12.000 persones de la comarca participaren en una cercavila que va començar a primera hora de la vesprada i que va desembocar en l'espai destinat als 70 tallers organitzats pels centres educatius de la comarca i l'espai del llibre, que va comptar amb la presència d'escriptors i persones del món de la literatura com Joan Josep Soler Navarro, Remé Tomàs i Joan Olivares. Durant la jornada es va fer referència a la necessitat d'obrir les portes al plurilingüisme en l'ensenyament, emprant, això sí, com a llengua de base el valencià, ja que l'ensenyament d'aquesta llengua és ara per ara l'únic que garanteix la competència lingüística en les dues llengües oficials de la Comunitat Valenciana, i ser bilingüe té de positiu aprendre amb major facilitat altres llengües com l'anglès. En el marc de la trobada es van lliurar també els Premis Sambori comarcals i la festa va acabar amb un concert de la gira, on actuaren el grup de hip-hop Rapsodes i Descafeinats.